nosaltres l'àrea metropolitana és molt important i jo deia que l'àrea metropolitana i el seu conjunt té un potencial econòmic i logístic absolutament extraordinari. Tenim unes infraestructures de primer nivell mundial amb una situació de més que jo crec que és única a Europa. Poques ciutats tenen un port, un aeroport, un polígon com la Zona Franca, la Fira i Mercabarna, una al costat de l'altra. Aquest espai metropolità configura una gran finestra d'oportunitat econòmica i d'accés als principals mercats internacionals i es necessita que aquestes infraestructures actuïn donant una resposta als interessos del territori metropolità i del país. I per això avui nosaltres presentem una proposta que hem anomenat 22@deltaindustrial, lligat a la promoció de la indústria avançada i les noves tecnologies de la fabricació, per tal de dinamitzar econòmicament la zona del Delta amb una visió conjunt. Proposem una cosa important i és crear un ens de coordinació i execució del 22@deltaindustrial i elaborar un pla estratègic que integri els diferents plans i projectes existents. Aquesta proposta significarà un impuls a l'activitat econòmica de tota la plataforma del Delta del Llobregat i això generarà instal·lació de noves empreses. Calculem unes 1.000 empreses noves sumades a les 2.300 actuals. Això generarà llocs de treball, que és molt important. Aquestes coses les fem per generar llocs de treball. Es calcula aproximadament uns 35.000 nous llocs de treball, que sumats als existents vol dir que tindríem en aquesta zona uns 110.000 llocs de treball. I nosaltres creiem que tenim l'obligació, des de Barcelona, impulsar, ajudar a fer que aquesta zona es converteixi amb un dels principals nuclis productius del sud d'Europa. Una aposta per seguir creant llocs de treball, i això és molt més important i és més fàcil fer-ho si ens posem tots i busquem un ens capaç d'impulsar, d'ajudar, de tirar les coses endavant.